Aixa! Aixa! És una experiència molt bonica. És una experiència de donar, de rebre i de permetre aquesta possibilitat d'uns nens que un dia... Si no anem a jugar a la corda ja, amb menys una orella. Hi ha una nena que viu amb nosaltres des del setembre passat. Vale. No, però... I ella, doncs, bueno, tot i que ha hagut de venir a viure amb nosaltres, doncs, també està molt contenta perquè tenia moltes ganes de tenir una família. I, de fet, molts nens que estan en centres tenen ganes d'estar amb una família si no poden estar amb la seva. No! La finalitat una mica d'una família d'acollida és proporcionar als nens un entorn de família amb tot el caliu i totes les emocions que cal, no?, per al bon desenvolupament d'un nen, i que en els centres, tot i que hi ha bons professionals i són instal·lacions, doncs, adients, doncs no es pot crear, no?, aquest entorn de, més petitet, no?, de papa, de mama, de tetes, de germans. Tens pessigolles? Una mica. Para, papa. De seguida ens va dir papa i mama. Va tenir moltes ganes de dir-nos papa i mama. Sortim volant o no? I està, doncs, ella està com el... Vindràs, papa, a buscar-me, mama, jugues amb mi... Vull dir que es crea un vincle que, tot i que aquests nens normalment tenen visites, que això és important, amb la seva família, si és que n'hi ha, i saben que hi ha una mama perquè la veuen, o un papa, o una iaia, o un tiet, o el que sigui, doncs també tenen una llar, un entorn, una escola, aquí un poble o una ciutat o el que sigui, no? I aleshores, doncs, tenen casa seva, la seva habitació, les seves joguines, la família extensa, no? Una mica les nostres famílies també han acollit aquests nens, i això els nens ho agraeixen molt, molt. Encara que hi pugui haver una mica de trontollar, no?, al principi, per ajustar les peces, perquè, clar, és un canvi per tots plegats, però ho agraïm molt tots, no?, pel que és el carinyo i aquest vincle que es va creant d'estimació. Raül, a veure si pares ja, que estàs molt gran, eh? No creixis més. Bueno, l'experiència primer és decidir-te, no? Perquè si vols ser família, pots ser pare biològic, pots adoptar o pots acollir. Teníem moltes ganes de tenir nens i sabem que hi ha molts nens que no poden estar o no tenen, no poden estar amb la seva família i ens en vam parlar aquí, ens la som a Cardedeu i ens va venir de gust i ens vam informar i vam fer el pas. Normalment són nens que es diu institucionalitzats. Vol dir que han viscut quasi tota la seva infantesa en un centre. Aleshores, clar, pel fet de viure en aquestes condicions i no tenir un referent papa, una referent mama, tenen educadors, doncs són nens que estan molt acostumats a haver-se de defensar i de protegir de la ferida que porten, no?, de no poder estar amb els seus pares, que han hagut de fer moltes coses per arribar a ser més estimats, no?, d'alguna manera. I això es nota. Que crec que és molt important conscienciar-se sobre el tema de l'acolliment, que és un tema molt desconegut i que en aquest moment un 70% dels nens que són susceptibles de ser acollits de moment estan en un centre. El fet de trobar, parlar-te i poder compartir l'experiència ajuda molt. Ens serveix tant pels pares i mares com pels nens. I aquestes trobades, doncs, ens ajuden això, a fer com una mega família, no?, una mica més. El fet de poder parlar, de tenir dues mames sense que et mirin com una cosa estranya, doncs ells ho noten, que hi ha com una simbiosi entre tots els nens. Això és definitiu. Un acolliment no. Un acolliment, primer, les famílies no tutelem, perquè ja t'he dit abans que la Generalitat és qui tutela, i nosaltres tenim la guarda, que és la cura, durant uns mesos o anys. Però en principi són nens que, per ordre judicial, haurien de retornar al seu domicili amb la seva família. Doncs si se n'ha de tornar, òbviament que es viu un procés de dol, tant el nen com nosaltres, però tot el que nosaltres li puguem donar com a família durant el temps que està amb nosaltres i la seva família no es pot cuidar, doncs és temps que guanyen i és qualitat de vida que guanyen. I n'estem disposats a que passi perquè volem centrar-nos més en tot aquest temps d'ara, no? El temps d'ara i del present, que ara, dia a dia, té un entorn que necessita.
I mam, que arribarà aquest moment, no ho sabem. Si arriba, ja ho veurem. Ho intentem viure així. I de vegades sí que és veritat que... Ho veuràs millor. Bueno, que hi penses, no? I, i penses, bueno, doncs ja ho deixem estar per un altre moment, no? És més important poder viure el dia a dia. Vale. Vinga, anem amb bicicleta. Anem amb bicicleta. I vaig a ballar! Què, anem a jugar? Sí. Vinga,